Però també és cert que hi ha A la quarta edició del Networking Breakfast de Sarrià-Sant Gervasi s'ha parlat de les vocacions professionals. Experts als àmbits de la psicologia, l'entrenament personal, també conegut com a coaching, i la promoció econòmica han parlat sobre com orientar alumnes de batxillerat i estudiants universitaris cap al món laboral. Barcelona Activa hi ha portat la seva experiència. Treballem moltíssim la vocació del jove, entenent per vocació, fer aflorar els seus interessos, projectar-los al món laboral, identificar aquell camí formatiu que el permetrà demà treballar d'allò que avui li agrada i aleshores establir aquest vincle entre vocació i mercat laboral, però un vincle no immediat, sinó que un vincle que passa per la qualificació. A la Universitat Internacional de Catalunya, fa uns anys, van iniciar un nou servei per ajudar els alumnes a agafar confiança en si mateixos i ensenyar-los a potenciar les seves capacitats. Jo moltes vegades als alumnes els dic que això és com un amor a primera vista. Oi que tu no et casaries amb qualsevol? Doncs tu no pots treballar a qualsevol lloc. Per tant, primer busca en tu què hi ha de diferent, diferenciador, i potencia-ho per poder trobar aquest lloc de treball. També l'Escola Reial Monestir de Santa Isabel fa uns anys que treballa per consolidar les vocacions dels alumnes. Per això han posat en marxa un projecte anomenat Work Experience que obliga els alumnes a sortir de l'àmbit escolar durant dues setmanes per apropar-los al món laboral. Quan has de dir-los que s'han de presentar en un lloc en una hora concreta i que no és un espai conegut, que han d'anar potser a Badalona o han d'anar a Sant Cugat o han de moure's a diferents llocs de Barcelona, tot això els genera moltes inquietuds, moltes pors. Que és bo que les coneguin i que vegin que les poden anar superant. Els Networking Breakfast se celebren un cop al mes i volen ser un lloc de trobada dels professionals, empreses i institucions acadèmiques del districte.